mental que marca un full de ruta de com el Parlament de Catalunya ha de votar a la declaració d'independència quan hi hagi una majoria suficient al Parlament de Catalunya per votar-la. Per tant, és una llei procedimental. Aquest dimecres es voten les esmenes a la totalitat del PP, el PSOE i Ciutadans, és a dir, del bloc espanyolista, contra la llei de declaració d'independència. El que demanem és que el bloc espanyolista no guanyi, que aquesta llei pugui continuar la seva tramitació i que el bloc catalanista voti unit, Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Solidaritat Catalana per la Independència, que votem units perquè la llei de declaració d'independència continuï la seva tramitació. Per això restarem avui tot el dia concentrats aquí davant del Parlament, també aquesta nit i fins demà a la tarda quan es votarà definitivament la llei de declaració d'independència. Bé, veurem què farà Convergència i Unió. Nosaltres volem que escoltin el clam del nostre poble, el poble català, que està demanant coherència, que està demanant compromís, que està demanant seriositat, que està demanant als responsables polítics que facin el mateix que diumenge van fer, que és votar sí a la independència al Parlament de Catalunya, que és on es vota formalment les lleis i on ells exerceixen la representació del poble català, del poble que els va votar. Per tant, és aquí on ha d'haver-hi la coherència, la formalitat i la seriositat. Nosaltres hem convocat aquestes mobilitzacions, conjuntament amb moltes altres entitats de la societat civil, precisament perquè Convergència i Unió pugui adonar-se que ha de continuar al costat del poble català, ha de votar sí a la tramitació de la llei d'independència i en les properes hores veurem quina és la posició definitiva de Convergència i Unió. És que la posició de dimecres és que la clara, no requereix de, en aquests moments encara de negociació, perquè el que es vota és les esmenes a la totalitat del PP, PSOE i Ciutadans. Per tant, ens posicionem en relació a les esmenes del bloc espanyolista. I Convergència i Unió el que ha de decidir és si dona suport a les esmenes del bloc espanyolista o s'absté, a la pràctica exactament el mateix, perquè aquestes esmenes llavors tiraran endavant i es tombarà la llei de declaració d'independència, o bé es pot al costat del bloc catalanista per evitar que aquestes esmenes a la totalitat prosperin i llavors continua la tramitació de la llei. I quan continuï aquesta tramitació de la llei ens podem asseure amb Convergència i Unió, podem dialogar, podem negociar, podem analitzar, veure, transaccionar esmenes per tal de poder conformar plegats tot el catalanisme una llei de declaració d'independència amb la que ens trobem còmodes. És a dir, el que demanem és que aquest dimecres, demà, no es bloquegi la llei, que continuï la seva tramitació i des de Solidaritat Catalana per la Independència estem oberts a poder parlar, dialogar amb Convergència i Unió i buscar un text de consens que sense alterar el fons de la llei, que és una llei de declaració d'independència, pugui permetre que el conjunt del catalanisme s'hi senti còmode. No volem que Convergència s'excusi amb el que és el contingut de la llei per obstaculitzar-la demà al costat del bloc espanyolista, perquè el contingut de la llei es pot debatre, es pot negociar, i una vegada superat el tràmit de les esmenes a la totalitat, podem parlar d'esmenes parcials.